Isidre, com ajuden les farineres a mantenir els estàndards de qualitat exigits per la IGP de pa de pagès català? El pa l'han de fer ells, no? Nosaltres hem de garantir la farina només. En aquest aspecte, els controls de qualitat que es passen també estan certificats per l'empresa aquesta i nosaltres agafen farines, venen, agafen les mostres, tot i... Sí, però és important la farinera, perquè Clar. dintre del plec de condicions hi ha una característica específica de la farina, Sí, que sí. quan ens venen a fer l'auditoria ens Diuen- prenen una mostra de la vostra farina Sí. per mirar que realment Ja ho sé, sigui per això. com ha de ser. O sigui que la vostra labor és important, Clar, perquè si ens enredeu, Sí, perquè que ens en donem compte, No. perquè si no no ens surt bé el pa. No us enredem perquè quan venen aquests... No, però precisament per això hi ha una auditoria que fa No, que no hi hagi frau, per dir d'alguna manera, no? exacte. O sigui que és important, però... Les clar, especificacions tècniques, vull dir, en aquests aspectes no podem fallar, llavors, nosaltres, perquè són ells els que no... Ells els auditarien això. Com que agafen mostra, el problema està que si una farinera no ho fem bé, doncs no ho fem bé, no? No ens hi trobem de moment. per això que és una garantia pel forner i per la farinera. Clar, per això mateix.